¿Se sent el micrófono? No. Ah, va, això és més que jo. Ara sí que se sent, no? Vale. Bon dia a tots. Anem a començar la segona jornada o segon dia de les jornades de cultura i el nostre ponent és Pepe Pascual. A molts de vosaltres és una persona molt coneguda, però tal vegada n'hi ha així perquè ha col·laborat més vegades amb nosaltres. A veure, perdó, és que com em van enviar el currículum a nit i no he pogut imprimir-lo, tinc que fer en el mòbil. I jo no sóc com els joves que en seguida s'apanyen. Ah, sí ho tinc. La vida de Pepe Pascual, almenys des que tinc quasi ús de raó un poquet més, s'ha dedicat sempre a l'agricultura. Ell ha sigut llaurador tota la vida i això sempre ho reconeix ell. Però en el temps va estudiar en l'Escola d'Enginyeria de València i se va treure el títol de pèrit agrícola. A partir d'ací, ja la carrera de Pepe Pascual va pujar també, diguem, o va passar també molta de la seva part a ser membre en principi de la comunitat de regants de Castelló. I després, durant, a veure, aquí tinc les fetges, després vas a passar a ser president de la pròpia comunitat de regants de Castelló. També va ser tenent d'alcalde de l'Ajuntament de Castelló entre 1995 i 2007. I després d'estar així de president, una de les persones més coneixedores, o per mi tal vegada la més coneixedora que n'hi ha de tot el que és el reg així al terme de Castelló, des del riu Millars, que és el que ens interessa avui a nosaltres. I després també va ser president de la Junta d'Auies de la Plana, la Junta General, no, la Junta d'Auies de la Plana, és que els noms tècnics a vegades me despisten. Aquesta junta, perquè no siguin coneixedors d'ells, se crea en l'any 1970, quan la gent o pobles reclamaven aigua del riu que no n'hi havia. Onda, en Castelló tenim Onda, tenim Betxí, tenim Ribes Alves, que tots volien aigua del riu. Però en la construcció del pantà de Sitxar, en l'any 1960 ja n'hi ha aigua, diguem, no de sobre, però n'hi ha més aigua per poder repartir. Per solucionar un poc la problemàtica o coordinar a totes les comunitats de regants, les noves que se volien crear, més les velles que se creen, que saben que tradicionals des de la conquesta, se crea la Junta General d'Aigua. Ell també va ser president, per la qual cosa també el fa coneixedor o molt coneixedor de lo que és el reg general de la Plana. Podríem dir moltes coses d'ell, però anem a centrar-nos al final. Avui està jubilat i té, me pareix, que 5 nets per cuidar, no? Bueno, doncs, com bon jubilat, així se disfruta la vida. Ara anem a parlar un poquet del reg, perdó, anem a parlar un poquet de lo que és el Millars. Vaig a fer-li una mínima introducció per donar-li peu a ell. El riu Millars naix en Terol, com això ho sabreu quasi tots, en un poble que se diu el Castellar, i té dues coses. Una, que això seu causa de pràcticament els problemes del riu Millars és el seu règim mediterrani. Què vol dir això? Que a la tardor se pot inundar el riu, a vegades, altres vegades també, però en la tardor se pot inundar el riu, pot baixar ple, que ha causat destrosses de vegades. Això des dels pantans s'ha regulat un poc. I l'altra, això ja ha sigut la lluita constant durant segles per defensar-la. Qui la defensava més que ningú? El reg històric de la Plana, que són les 4 localitats de la Plana que existien. Dos se van fundar en aquest temps, quan la conquesta de Jaume I, Borriana, que està clar, Almassora, que primer era el que es diu ara Castell d'Almassora, que era una alqueria fortificada, que estava vora riu i després se desplaça més cap a baix a la Plana, on els horts estaven en més condicions i més prop de treballar. Després funda en 1251, la primera fundació de Castelló és 1244, però això la deixem i passem a la que va tindre més èxit, entre cometes, que és la de 1251. I posteriorment, en 1274, se funda Vila-real. I aquestes 4 localitats, en drets d'auies per Jaume I, drets a l'auia, drets a la terra i drets a una casa, sense impostos,
va fer molt clar, Jaume I, així si algú venia a saltar aquestes terres, els llauraors no defenien les terres del senyoret, defendien la seva casa, les seues terres, la seva família. Bé, doncs va donar aquests drets d'Auies. I aquests drets s'han anat consolidant després a través de diversos reixos. Eren l'Àuia que baixava pel riu. El recorregut del riu és molt estret i pocs horts n'hi havia, però sempre volien alguns agarrar Àuia. Entonces, les comunitats aquestes ha sigut una lluita contínua per conquistar, per defensar les Àuies que els corresponien. Fins l'any 1970, que en el decret d'Àuies que han comentat antes, del qual va ser president, ja se va regularitzar la cosa. No vull insistir més, només vaig a donar pas. No, així. Anem a fer una altra cosa. Ara millor, no? Això és el naixement del Millars en la serra de Terol, en la serra de Gúdar, a 1.500 metres d'altura, encara que a l'hivern, que neva molt ahir dalt, l'Àuia li ve de 1.700 quilòmetres. Gràcies. L'Àuia li ve de 1.700 metres d'altura. I després també li porta molta Àuia el riu Alventosa, que ve de l'Àuia porta de Javalambre, que és el que els àrabs agarraven com a riu principal, el riu Alventosa. I són les dues serres que realment alimenten l'Àuia que tenim així a la plana, i la que aprofiten també ara a la resta del riu. I aquesta és una mateixa escena en una època més gelada, que està tot, ja ho veu, tot ahí, tot glaçat. És bonic el naixement. Jo crec que havent començat el riu, ara li donem pas a Pepe Pasqual, que això sap més que jo, i ens podrà aclarir coses. Per favor, i quan acabem podran fer-li preguntes qualsevol dubte que hi haga. Bé. Va. Vale, doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a les Jornades de Cultura Popular i així per començar n'hi ha que tenir una idea fonamental, que és que Castelló està on està per l'Àuia, perquè el privilegi de trasllat de la Magdalena cap a la Plana va ser perquè així n'hi havia Àuia. Així hi havia un corrent d'Àuia que venia del Millars, entonces ja des de temps dels moros o dels àrabs, i se podia viure i tenien l'Àuia al costat de casa. Entonces, la ciutat de Castelló i en general tota la comarca de la Plana sempre s'ha proveït del Millars. Este té el seu naixement en la serra de Gúdar, en la comarca de Javalambre, en el municipi de Cedrilles, província de Terol. Per a situar-nos i donar-nos un nom més conegut a la zona, direm que és on està situat el paratge de la Verge de la Vega i les pistes d'esquí de Valdeiranes, que això ho coneixem tots. L'Àuia i la neu caiguda en aquests paratges discorre fins a la Plana per dos llits, un a través del propi Millars, de manera superficial, i altre per via subterrània a través de diversos aqüíferos. Nosaltres en la Plana sempre diem que quan neve en Gúdar, això és or per a la Plana. La captació d'Àuia per a proveïment urbà per a la ciutat de Castelló procedeix d'aigües subterrànies que capten xes correntia i discorren cap a la mar. El riu Millars, en la seva part alta, en abandonar Cedrilles, creua el massís de Javalambre a través d'una vall molt profunda i molt sinuós i s'endinsa en el terme municipal de Sarrió, situat a 1.000 metres d'altura, sobre el nivell de la mar. En aquest punt és on el riu comença a tindre importància, ja que així rep importàncies d'Àuia més abundants que són les dues fonts denominades Vapor i Marroyo i l'altra situada en el riu Aventosa, que és la font de l'Escaleruela. Les altres contribucions importants són les que provenen dels rius Alcalà, Mora i, en el límit de la província de Castelló, el riu Rodeche. El riu recorre la província de Castelló d'oest a est, en l'anomenada part central del riu, des de Rubilos de Mora fins a Montanejos, i a causa de l'erosió ha constituït una profunda vall. Això ha sigut un avantatge perquè aquesta profunda vall que ha fet el riu ha fet que sigui pràcticament impossible treure Àuia del riu
per mitjos naturals, per escorrentia natural, llevat d'algunes xicotetes hortetes que hi havia per ahir, i el primer punt on se podia treure aigua del riu per escorrentia natural va ser ja al principi de la plana. Per això el riu està aprofitat així baix i de les parts altes quasi perquè pràcticament no n'hi ha ninguna horta ni n'hi ha res de tot això. Esta vall que discorre entre Penyagolosa i la Serra d'Espadà hi ha un canó que es va utilitzar per a construir la presa d'Arenós amb una capacitat de 145 hectòmetres cúbics, l'ús de la qual és exclusivament per a reg. La presa està constituïda de material sòlid, un nucli d'argila impermeable i recoberta de pedra escollera. El seu canal de desagüe pot fer fins a 2.000 metres cúbics per segon, la qual representa una riuada immensa encara que la seguretat per a que la seguretat de la població sigui total. Aquesta presa suposa una garantia per a les necessitats d'irrigació de la comarca de la Plana i en un futur, esperem que pròxim, serà la que ens proveïsca d'aigua potable, ja que és d'excel·lent qualitat procedent d'un riu no contaminat. També té l'avantatge als Millars que no té una zona industrial forta pel costat i l'aigua és una aigua perfectament límpia, pura, i no té ningú contaminant químic ni orgànic, perquè la població és molt curta i totes les depuradores i demés funcionen prou bé i l'aigua és d'excel·lent qualitat. Des d'Arenós fins a Montanejos, el riu ha constituït un canó profund de més de 100 metres d'altura, creant un paratge de gran bellesa ecològica. Este canó s'ha aprofitat per a produir energia elèctrica gràcies a la seva pendent i escassa amplària. Així encontrem les centrals hidroelèctriques en els municipis de Cirat, Vallat, Ribesalbes, Onda i Vila-real. I la potència instal·lada està entre 180 i 1.500 kWh, o sigui que és poqueta potència per central, però com n'hi ha diverses, al final suma. I com el riu és molt segur, també la continuïtat de la producció també és interessant. En aquest punt entrem en el tram mitjà del riu. Així rep les aigües de diversos rius. Per la dreta el Maimona, el Montant i el riu Xicotet. Per l'esquerra el Villahermosa i el Linares. Just aigües avall d'Arenós comencen els canals de reg. El primer és el de la Cota 220 a Fanzara, que porta aigua a Onda, Betxí, i aquesta presa té la peculiaritat de ser la primera, mentre la comunitat de regants que es proveix d'esta és la que menys aigua té. Això és una qüestió que és molt important per al riu i per als regants també, que és que el que menys té és el que primer aigua del riu. Això ho contem vostès a qualsevol riu d'Espanya i es havien agartaes. I això és perquè se va crear el Sindicat Central d'Aigües del Millars i se va crear el Sindicat Central d'Aigües del Millars i allí ens reuníem els 13 membres que són els d'Onda, la part alta de Villarreal, Vilavella, part de Montcàfar i el canal de Maria Cristina, la part alta de Castelló. I a més els 4 pobles de la Plana. I entonces allí se repartíem l'aigua i el primer que agarra l'aigua és Onda, que és el que menys dret té. I no agarra una gota d'aigua sense que tinguera dret. És més, vam aplegar un any a regar sense aigua. Sí, no se digués així. Per què? Això va ser l'any 85. Resulta que no n'hi havia aigua en el riu, Arenós no estava en funcionament encara, el Sitjar se va quedar buit per complet, vam anar inclús, la Junta d'Aigües de la Plana va anar inclús a la Confederació a demanar l'últim hectòmetre cúbic d'aigua que quedava en Arenós i el director tècnic de la Confederació ens va dir: tengan ustedes en cuenta que ese hectómetro no es tal, porque la mitad son peces. Afortunadament, i sin d'allí va ploure i se van salvar els peixos. Què van fer aquell any? Aquell estiu, com van regar aquell estiu? Molt senzill. Castelló va agarrar aigua de l'estació depuradora de Castelló, que van fer una tuberia per al camí fondo amunt fins a tocar la Cinca Major, i una altra que aplegava fins al Molí Casalduc.
Almassora va ficar en marxa uns pous que tenia de sequera i l'àuia teòrica que li tocava a Castelló i Almassora la van passar a Onda. I entonces Onda va poder regar, ells ens van pagar els gastos que van tenir nosaltres, evidentment, de llum i tot el gasto de funcionament dels aparatos i ens vam salvar tots. O sigui, això és el gran èxit del Sindicat Central d'Aigües del Millars. I després, quan anem a la Confederació, nosaltres sempre, la Junta de Desempals ens durarem 10 minuts. Per què? Perquè el secretari, teníem un gran secretari, que portava la distribució de l'àuia per a tot l'any i com a més en la Confederació sabien que ho complíem, perquè també n'hi ha que ser, o sigui, no n'hi ha que escriure un paper, sinó que complir-ho, que ho complíem, doncs entonces ens feien cas i anem i regulem el riu. I això és gràcies al conveni de bases de 1970, que va ser un conveni en què va dir que els primers 30 hectòmetres embalsats en el sistema eren per a la Junta, més l'àuia fluent, eren per a la Junta d'Aigües de la Plana i el resto per a la zona segon, per a dalt. I així han quedat. Però, no obstant, conforme jo, quan se reunia el sindicat central, allí, entre tots, normalment al costat d'una paella, moltes voltes, sempre s'arregla tot i ens posem tots d'acord. I no hi ha hagut mai ninguna guerra en aquest riu com ha hagut en molts altres. Ara el riu penetra en Castelló, la plana de Castelló. Trobem... No, perdó. Antes d'ahir, després d'Arenós, entre l'Albi i el base de Sitjar. El Sitjar va ser construït l'any 1948. Va començar a construir-se, a projectar-se en 48. Per què es comença el 48? Doncs el 48 va haver una sequera en Espanya molt gran que van morts de fam. Tan xulos que ens querem nosaltres, que som els primers del món, així també van haver morts de fam. Entonces el govern va desempolvar un plan, que això també és motiu de tota una conferència, una història llarga, un plan hidrològic de don Ignacio Prieto de 1933, que el va fer un director general que tenia que dir el don Lorenzo Pardo. Aquell home portava l'Ebro, el portava fins a Almeria, el Tajo el portava fins a les Taules de Daimiel i el Duero fins a Badajoz. Però allò se va desfer. Allò se va desorientar i se va acabar tot. Ja no se va fer més. Entonces va venir aquest senyor i va dir, en el riu Millars, va dir que se farien 4 embalses, que eren Arenós, Sitjar, La Maimona i Cedramán. Dels quals s'han fet Arenós i Sitjar, els altres no s'han fet, per el que fos. I el primer que se va fer Sitjar. I va dir, això va ser, ho va dir el don Miguel Abriat, que era el delegat del govern en la Confederació Hidrogràfica del Júcar, que és l'equivalent a l'actual president. Entonces va dir que Castelló seria la ciutat de les 1000 aguas. I tenia raó, perquè a partir d'aquí que se va fer el Sitjar, en Castelló se va acabar de patir a muntó. Se projecta el Sitjar, se subaste i no va haver ninguna empresa. Entonces en Espanya no n'hi havia empreses grans, no n'hi havia possibilitats de moltes coses, el ferro estava intervengut, el Portland també, i era tot un conflicte. No va haver ninguna empresa que es va fer. I la Junta d'Aigües de la Plana, en un arrojo de valor, però de valor de veritat, va constituir una societat que se deia SAFIC, Sociedad Anònima Financiera Castellonense. I se va quedar la contracta de l'embalse pel preu de remat. O sigui, el preu que dia el projecte se va quedar això. Fan l'embalse i no va sobrar ni faltar un cèntim. Se va poder acabar l'embalse perfectament. L'embalse se va fer molt ben fet perquè se va fer van ficar fins a una fàbrica de gel. Hòstia, un gel per a què vol el gel? Per fer l'hormigó. Però el gel era per a gelar l'hormigó, per a que fraguare més lento, i entonces se consolidara més. Tant és així que l'embalse allí està. No ha hagut de fer ninguna reforma.
en totes les condicions i la seguretat que ara demanen les autoritats per a que els embalses, la llista d'embalse no s'ha manejat per a res i està funcionant perfectament avui en dia. Bé, doncs, això ho dic jo per a que vegem el llaurador de Castelló, la qualitat moral, la qualitat de faena i de coneixements que ha tingut. Bé, després de Sitjar, el riu entra a la plana de Castelló i ahí trobem un altre col·lag de rec, que és el que dona a la cota del Canal 100. Un poc més avall trobem preses tradicionals, que són la sud de la Verge de Gràcia, el pantà de Santa Cristina de la Massora, que regula l'aigua de Castelló de la Massora i Borriana, i el pantà de Santa Quiteria també és una altra cosa que va ser singular perquè va ser el primer pantaló que es va fer en Espanya per a regular el rec dia nit. I allò va suposar el canvi total en l'ús de l'aigua. Van baixar una barbaritat el consum d'aigua per hectàrea i, a més, va suposar que una millora social impressionant per tota la plana, perquè el rec de nit sabem que tots els gatos són pardos. Allí hi havia regaor que obria 3 o 4 portells, se n'anava a dormir i el dia següent tenia la finca inundada i totes les finques del costat sorregades. O sigui que va ser un avanç tant econòmic com social molt important. I l'última aportació, després de tot això, ve l'última aportació del Millars, que és la Rambla de la Viuda. La Rambla de la Viuda no és una aportació tal perquè si porta una volta d'aigua se quede en l'embalse de Maria Cristina. Però la Rambla desemboca el riu. I per fi el riu desemboca en la Massora. Des del pantà de Santa Quiteria ix el canal Vicent Serra, que és un canal que es va fer des de l'assut d'Almassora i Castelló fins a l'assut de Borriana, perquè el riu, tirant l'aigua pel riu, i aquest tram és un riu, no sé si és pedregós o grava o el que sigui, però la veritat és que se filtra molt l'aigua. Tant és així que avui estan tirant 1.000 litres per segon des de l'assut de Castelló de Almassora al riu i només fa una bassa des d'allí fins al pont de la carretera nacional i abans no passa d'allí. El riu per avall, si no és una aportació, una riua gran, no passa d'allí. Des del pantà de Santa Quiteria que dona a Borriana i la seca conjunta de Castelló i Almassora. I la Castelló de Almassora va per una seca subterrània que va per baix de la Rambla i se tramo, diem, la Bota, i és a la Casa de Reixes. La Casa de Reixes és un partidor que n'hi ha dins del terme d'Almassora que allí partís les aigües entre Castelló i Almassora. Allí la partida és un partidor natural, té a Almassora la boca suficient perquè tingui l'aigua que te correspon i Castelló la boca un poc més gran perquè té alguna més d'aigua a Castelló. Després d'allí passa també per baix d'Almassora i s'ha que nosaltres direm la mina i discorre per baix del carrer de Boqueres d'Almassora. I això és al costat del barranc que limita el barranquet que diem nosaltres al grup Santa Teresa en Castelló. D'allí és la seca del Malafa, que va ser construïda en 1789 i rega les terres de Fadrell, de Baix, i Villamargo i Malafa. La seca major continua el seu curs fins al Mó de Casalduc, que allí rega les terres de Fadrell, dona aigua al Sequió. El Sequió és una conducció que anava per la marge esquerra de la sèquia, el qual era total irregular, però estava així. La marge esquerra de la sèquia i anava per detrás de lo que avui és l'Institut d'Isidro Andrés, que entonces era el camp del Sequiol que diem, i anava per el carrer Herrero avant i després pujava amunt i aplegava fins el que avui és el carrer Arcipeste Balaguer, que entonces se deia la plaça del Santíssim, al costat de l'església major. I allí hi havia un xicot d'embalse, una bassa, i allí anava la gent a plegar aigua. Era l'abastiment de la població.
Després n'hi havia una, i se bassa tenia dos aliviaderos. Un que anava pel carrer Major i anava fins al convent de lo que eren les Caputxines, al carrer Núñez d'Arce. I l'altre anava per al carrer Cardona Vives, el que era entonces el carrer de Cardona Vives, que era dient el carrer Làuia, per això dient el carrer Làuia, que baixava i se convertia altra volta a la Sèquia Major. Després d'ahir, la sèquia continuava i regava tot el que era el censal. Este partidor del censal tenia que cuidar-lo el moliner que tenia el molí Casalduc, que a més tenia que procurar que una fila que dia del mau que estigués sempre neta i límpia, perquè aquesta fila era fonamental per a que regara fadrell de dalt i part del bombau. I la fila s'obria el dijous, que entrava el dijous a posar-se el sol, entrava en marxa la fila del bombau, que tenia 3 files. Una d'elles tenia que anar sempre a un molí, que el molí ha desaparegut, que estaria més o menys a l'altura d'on està avui Carrefour o per ahir, ahir n'hi havia un molí. En alguna època jo encara recordo haver vist restos d'ell, però, en fi, això s'ha desaparegut per complet. Després, seguidament, entrava la partida Rafalafena, que rega en la mateixa tanda, mateixa cata dels anteriors, des de la seva pròpia fila fins a la Sèquia Major. Des de la Sèquia Rafalafena és una sèquia per regar Taxida. I després la Sèquia Major continua i arriba a lo que és avui la plaça Maria Agustina de Castelló. Així se parteix en dos, sèquia Maria Cristina i sèquia Coscollosa. La sèquia de Maria Cristina, la sèquia de Major i la sèquia de Coscollosa. La sèquia Major continua per el que és l'avinida Caputxins i va estar al Camí Molins i se'n va ja acabar el Safra i demés. I la sèquia Coscollosa va per l'alcalde de Tàrrega i després l'alcalde de Tàrrega, al final, per on està el camí a la Plana, allí feia un 4, pujava un poc amunt i se'n va fins a passar el riu. El riu passava en una sèquia per dalt que dient la canal de Coscollosa i d'allà se'n va acabar Coscollosa fins al final a morir al barranc de la Madalena. I ahí aquesta sèquia, este conducte de la sèquia Major ha desaparegut per complet, perquè des de la ronda sur ja se desvia, així com veuen en la foto, se desvia i se'n va fins a entroncar altra volta en la sèquia Coscollosa, allà contra la rotonda que n'hi ha davant de l'Hospital General. I d'ahir ja continua la sèquia pel Cauce Vell. Ahí se va ficar un tubo de 1,20 de diàmetre de polièster i ja se va ficar a posta per a que pugui aprofitar per al goteo, perquè aquest tubo té una pressió fins a 10 metres d'altura manomètrica, o sigui que 10 metres de pressió. El tubo és així. Després d'ahir, després de la plaça Maria Agustina, la primera tanda que regava és la Safra. La Safra ha desaparegut. Safra és on està avui l'auditori, d'ahir per amunt, això ha desaparegut. I la sèquia Coscollosa continuava regant fins al que deia Coscollosa Olivares, que era el final de Coscollosa. I després d'ací, per la sèquia Major, ja regaven la Plana, Remell, que comencen i que estos regaven des de l'eixida del sol del diumenge fins al dilluns. Seguidament comença el recreu dels partits del racó Remell, Cavi i Canet, que reguen des de dilluns fins a dimecres, que torna a començar al principi, com vam dir, que regava dimecres. I llavors ja això és tot el que va de la sèquia Major. Una altra cosa que n'hi ha que contar així és el que ha fet la ciutat de Castelló i els regants en el canvi del reg. Jo, entonces, l'any 96, jo era president del sindicat de Castelló. Entonces, era president del sindicat... Sí, bueno, ahí tenim les zones. Com?
Sí, les zones extraïdes, sí, ahí estan les zones de regapressió, sí. En l'any 96 jo era president del sindicat de Castelló, a més del sindicat central i de la Federació Valenciana de Comunitats de Regants. I en una junta general vaig comentar, jo dic, a vosaltres què vos pareixeria si es començàrem a fer un projecte per a fer per goteo? I me salta un tio d'allí de la junta, me salta un tio d'allí i diu, jo no estic d'acord, però veig que quan un entra a l'hospital el primer que li fiquen és un gotero, o sigui que roi no serà. Bueno, a partir d'ahí se me soliventa la junta i tots diuen, pues això. I jo m'he quedat blanc, perquè jo tenia alguna noció del que era el goteo. Tots els que anem allà baix no sabien del que parlem, però en veure una cosa moderna i de més, doncs vaig dir que sí. Entonces, jo dic, bueno, i ara què faig? Bueno, doncs vaig agarrar a tot el sindicat, me'l vaig emportar a Israel, vam parlar en una autoritat mundial del goteo, ens van explicar com era allò, se van quedar tots encantats i van vindre així abobats. Vam començar a fer el projecte, la conselleria també ens va portar bé, doña María Ángeles Ramollín, ja que dir-ho, ens va portar molt bé, perquè ens va donar el projecte Coscollosa, ens va fer al 100% gratis i vam començar a fer el goteo. Vam posar el goteo i, paral·lelament, també, això no va ser idea meva, va ser idea d'un síndic, el senyor Agramunt, que era un home major de molt de coneixement, que diu, així hem de fer ara una empresa de manteniment. Per què? Perquè diu, mira, si un divendres per migdia ens trenca una tuberia, toquem a una empresa que de sol, la secretària se n'anà de fin de setmana, hasta el dilluns no ve no sé qui, no sé quantos, així estem 3 setmanes sense regar. I entonces vam agarrar a tots els seguidors i es vam enviar també a Israel, al Kibbutz Dan, a que deprengueren a muntar el goteo. Bueno, doncs aquests van muntar el goteo, van saber d'això i van crear aquesta empresa. I ara, avui en dia, nosaltres tenim un conflicte, un diumenge a migdia, no dic un divendres, un diumenge a migdia, i el diumenge per les patas estan tots pincats allà dins i el dilluns se rega perfectament. No han tingut ningú efecte. Que ens ha costat diners? D'acord. Que aquests senyors estan cobrant totes les setmanes i valen uns diners? D'acord. Però el benefici que han produït ha sigut impressionant. La pau que ha hagut en el sindicat i el servici que s'ha donat ha sigut immillorable. I avui continua el mateix així. I ara encara s'està... Les coses progressen, ara s'està fent un projecte de plaques solars, de posar plaques solars, s'ha automatitzat el sistema. Avui en dia la Sequer no té que estar allí perquè simplement del telèfon manipula, obri i tanca vàlvules per tots els costats i la cosa ha millorat de muntó. La desgràcia és, la verdadera desgràcia, i això jo passava una nit sense dormir i dic, jo que burro que ha sigut fer-los gastar diners a aquests senyors, per a què? Perquè el producte no va cap a res. Ahí està el problema. Bueno, pues, això més o menys és el que vol dir il·lusió. Que tinc així la xuleta jo. A veure, Bueno, Pepe Pasqual, ha quedat ben clar que des del decret de bases, o sigui, la Constitució del Sindicat Central d'Auies, des de la Constitució del Sindicat Central d'Auies en 1970 s'ha regularitzat tot el REC, no només del REC tradicional, d'aquestes quantitats tradicionals, sinó el nou REC i no n'hi ha problemes d'Auia. Però sí que va haver un. Ara és una anècdota, la majoria de la gent no el coneix, però en aquell moment va suposar tal vegada la revolució més important dels llauraors, perquè l'any 1975, en el DOC, allí baix, a Magaet, en el penúltim pàrraf del DOC, deia que l'Auia, o sigui, l'Auia que rega en Castelló, s'entenia que anar tot, bueno, no, la que rega en la Plana, s'entenien que anar tot a Sagunt. Bueno, allò va ser una altra cosa. Però va haver una lluita per... No, jo no dic que era diferent al REC, sinó la lluita que va haver forta dels llauraors. Recordes d'això? Sí. Això va ser també una cosa que n'hi havia poder importar-se l'Auia
a la planta siderúrgica, a la futura planta siderúrgica que volien fer en Sagunto. Yo entonces yo no tenía una autoridad así, estava simplement jurat en el sindicat de Res de Castelló, que jo estic en el sindicat des de l'any 85, o sigui que fa... Però entonces els sindicats que hi havia, Vicent Serra al front d'ells, se van enfrontar al excelentísimo señor gobernador civil y jefe provincial del movimiento, que tenía collons per presentar-se d'ell, i van dir que, escolta, vostè vaig cap a Madrid i deixem-nos a nosaltres que ens apanyem en l'àvia. I va ser una lluita dura, el sindicat central se va plantar i l'àvia no se'n va anar cap a Sagunto. També hi ha que dir que l'empresa va quebrar. Està condenat al fracàs per altres coses tècniques. Ahir la veritat és que la defensa no va ser només dels llauradors, els ajuntaments, el col·legi d'abogats, tots se van posar, i més això en raons contra aquest projecte. I al final el projecte no se va anul·lar. En el DOC va aparèixer que el projecte se suspenia de moment. Seguir suspès i la quarta planta siderúrgica de Sagunt no està en marxa. Bé, hem dit que hem solucionat els problemes dels llauradors a partir del decret d'aigua. Però ara anem una altra vegada cap atrás quan ve així Jaume I, que se troba un terreny despoblat, però en les noves concessions de ciutadania, en les cartes pobles noves, comença ja a haver més necessitat de reg perquè ve molta gent de fora i comencen els problemes entre les quatre, estem parlant ara de les quatre localitats, com han dit antes, Castelló, Almassora, Vila-real i Borrial, que és el rec històric, comencen, diguem, no sé si van haver bofetades, però les lluites eren molt dures. Hasta el decret de... Perdó, la sentència arbitral. Quan vas començar a regar-se així, doncs clar, entonces les conduccions eren conduccions de terra, les particions eren com eren, i hi havia disputes entre Castelló, Villar-real, Almassora, sobretot quan venien sequeres. I van fer i van a pegar, així van haver a bofetar límpia. I se va recurrir al rei que hi havia entonces, que era el infante don Pedro de Ribagorza. Y entonces, este señor, para mí era un señor muy cool, se va a tancar 3 dies per estudiar el tema. I va fer la distribució de les aigües, que som ahir, veus? 10 files per a Borriana, 14 files per a Castelló, 14 files per a Villar-real i 12 files per a Almassora. Però, i això que vaig a dir-li és particular, o sigui, agarreu en pinces, jo he fet la següent divisió. Cada partiu per la superfície en hectàrees que n'hi havia entonces de cada poble. I no coincidís. Castelló té més aigua que ningú, per hectàrea. Per què? Doncs per mi, aquell home que ja dic, era molt cult i molt estudiós, va donar aigua a cada un segons les necessitats. I Borriana té un terreno que pot regar-se cada mes i mig. Castelló té un terreno, Coscollona, per exemple, que saben que Coscollona és grava pura, que allò en 15 dies se seca el terreno. Entonces, per a mi aquell home va donar l'aigua a cada un la que necessitava. I la sentència està tan perfecta que avui, 660 i pico d'anys després, encara se continua fent-se. Avui el sindicat central, la Junta d'Aigües de la Plana se reuneix, se reparteix l'aigua en arreglo de sentències i se reparto. Després el porta al dia següent a la Junta del Sindicat Central d'Aigües del Riu de Millars i d'ahir a la Confederació. O sigui, se fa d'això. I això se reparteix arreglo de sentències. I ahir estan les dues coses. Una, la sentència arbitral, que miren 650 anys són molts anys, o 660 i pico. I està la sentència arbitral i després el conveni de bases, que també té una importància quasi tan fundamental com aquella per a tot. Del conveni de bases contén una anècdota, no sé si era veritat o mentira, que diu que don José Borrell, quan era ministre d'Obres Públiques, va tenir un problema en el pantà d'Azújar i va dir, vaig anar a Castelló i copien el que fan allí.
Entonces, nosaltres, este riu no té ninguna... L'administració de l'aigua no té ningún problema de cap món. Ni creem problemes per ningú, ni per l'autoritat de Cuenca, ni per als regants, perquè està regulada, aquesta regulació que té, tant des de la sentència vital com el conveni de bases del 70, està regulat perfectament i és una cosa de la que devem estar tots molt orgullosos. Només per comentar un poquet el que ha dit ell, que està perfecte, però, clar, quan va fer la divisió, el Pere de Ribagorça no existien les hectàrees ni les àrees. No, bueno, això... Entonces, se guiaven per les jovades, que eren la quantitat de terreny que dels bous, dos bous, podien llaurar un dia. Comptant això és per on se va partir la base ISA. I també tenia una nota que dir que aquest decret no se podia, aquesta sentència no se podia modificar en cap moment. No va dir, anem a modificar, no se podia. I, de fet, ara que vam tindre uns anys de sequera, els pantanos estaven baixets fins que, desgraciadament, se van omplir per la dana, que devien omplir-se, però, desgraciadament, estem en reserves últimes. Si hagués continuat la sequera, el decret ICE d'AUIES, la sentència arbitral, hagués tingut que entrar, però... De fet, aquest any passat, l'estiu passat, no que estem, l'estiu passat se va regar, l'aigua se repartia arreglo sentència. O sigui, arreglo sentència se repartia l'aigua entre les juntes de la plana. I, després de dalt, no ho sé jo, perquè aquest any jo no estava de so, però no sé si s'ha posat, possiblement en Castelló se degueren agarrar algo d'aigua de la depuradora, perquè l'aigua de la riu venia molt justeta. I se va agarrar l'aigua depurada per a que puguen enrecar des de dalt. Per això, antes ha dit el xiste, una miqueta xistós, però és real, que vam aplegar regas sense aigua. Bueno, jo m'ha aprofitat que estava així per fer les preguntes que volia. Però ara, com que tenim un poc de temps, algú vol fer alguna pregunta a José Pascual? No. Ja te'l porten. Parlant en Torres Cruz, parlant en Ferran Guallar, comentava que el governador Torres Cruz, quan van fer el pantà de Mare Cristina, va dir que aquest pantà a un costat estava molt ben construït, perquè era roca, però a l'altre costat era un grullere d'una terra que era molt porosa, no? Aleshores, diu que van injectar quantitat de ciment per a intentar, bueno, també dir que estos señores que hablan valenciano vienen otra vez a protestar, bueno, pero que dir que se va salvar, se va desbordar i no se va, bueno, en un principi se va escapar per un costat en el 1949, però, bueno, perdó, en el 62 me pareix que va ser, però menys mal que se va cimentar bé a la zona d'un costat que no estava, que era tova, que no era una zona adequada millor per haver fet ahir la presa. Bueno, mira, ahir se diuen moltes borrades i moltes coses. El pantà de Maria Cristina no n'hi ha arribat que el pugui tombar. El pantà de Maria Cristina és una presa que se diu arco de gravetat. O sigui, que fa un arc, i vos sap que l'arc, quan més li pegues, més pesa. I després s'aguanta per la seva pròpia pesa. El pantà de Maria Cristina no s'aguanta pel costat, s'aguanta per ell mateixa i per la cimentació que té. Per la cimentació que té. I a més està pensat per a que l'aigua el corone, cosa que als engineros els pega una pata a la panxa. Als engineros no els agrada que el pantà no corone, perquè és perillós, evidentment, pot socavar la base i pot tombar la presa. Però està pensat per això té aquestes escaletes que té per a matar la força de l'aigua i que baix no socave. Que va dir que això que va dir que se va cimentar, sí, però això va ser un estudi que se va fer en aquella època i el que fa un estudi d'aquest tipus sempre se vol salvar, fica l'esparadrap antes que la ferida. I entonces
va dir que sabia que n'hi havia que fortificar-ho, n'hi havia que fer-ho més. Però va ser una cosa que sí, va ajudar a que la presa fos millor, però no era tan imprescindible. No hi ha ninguna pregunta? Sí, hola, bon dia. No l'havia vista. Un xicotet aclariment. Tinc molta curiositat per la sèquia de Coscollosa. Ja ve. Vale. Curiositat per la sèquia de Coscollosa i de vegades passejant per l'horta i mai l'he trobat. Clar, ara vostè m'acaba d'aclarir que està soterrada des de la partida de Safra, que anava per damunt del riu, i que desemboque, se veu molt bé en el plànol de l'exposició, al barranc de la Madalena. La meva pregunta és, està totalment soterrada? Podem anar a veure algun tram? Tot? Mira, des de... Però si està soterrada jo no la veig, no la identifico. Ara veure. Des de la plaça Mare Agustina fins a la Ronda Norte va tota coberta. Però de la Ronda Norte, després de la Ronda Norte, fins ja per avant, està descoberta, està igual que està tota la vida. Vale. Tinc que anar a buscar la Ronda Norte i d'allí ja pegar. Mira, si se'n va directe a Benicassi, per la carretera de Benicassi, i només passa el primer semàforo que n'hi ha després de la font, i de l'hospital, hi ha un semàforo. Només passa el semàforo, en seguida a la dreta n'hi ha un carril addicional, un carril al costat. Se'n va pel carrer Isse, el primer carrer avall la trobarà en seguida. Vale, pues moltes gràcies. Detrás del Chino. Pepe, una pregunta. En la Sèquia Major, quin tipus de molins hi havia? La Sèquia Major està... Molins. Molins. Està el molí Les Tatxes. Tatxes, no? Les Tatxes, que està en la Sèquia Malafa. El molí Paper, que està en la Sèquia Major, però on està el grup Santa Teresa. Molí Casalduc, primer molí, que és el que està, ara està a la Tenència Alcaldia Norte, el segon molí, que està en la plaça, el segon molí, que està un poc més avall d'això, i el tercer molí, que està en la confluència de la Sèquia Major, el camí Molins i la Ronda Norte. Allí hi ha un segon molí que se va tenir que tirar perquè estaven en unes ruïnes i va caure tot. Però, estos molins que eren fariners o...? El primer molí era un molí que era per a produir, que era força motriç, com una fragua, que era com una... per a manejar la fragua. Per això deien les tatxes. Una forja. Una forja. L'altre produïa paper a base de restos de paper d'arròs, de palla d'arròs. I després el molí Casalduc era un molí per a l'arròs, per a descascarellar l'arròs, i l'altre, el primer molí, segon i tercer, eren per a cereals. Molt bé. I encara queda algun vestigi dels molins o han desaparegut? El segon molí està prou bé, prou bé. No sé com està molt en reformat el restaurant, no sé com el restaurant, però està prou bé. I això ja no queda, no? I això ja no queda restos ni res, no? El molí Casalduc, que està en això, el molí Paper encara queda algo allà en Villamargo, i el... I n'hi ha un allí que està transformat en una vivenda. A on? Sí, el primer de tots els molins... El molí Casalduc? No, molt antes, més que vol Massura, a mà dreta, hi ha un molí que està catalogat per Benjamín Barberà, en la foto i tot, que passes per allí, el que menys se veu és el molí. S'ha transformat en una residència familiar i diu que fora, apoyat en terra, n'hi ha un tros de... Això Benjamín Barberà ho ha llegit ja. Alguna pregunta més? Una cosa volia aclarar del que ha dit ell, perdó, dels molins, perquè ha nombrat un que és el molí Tatxes. En Vila-real n'hi havia molitatges, en Almassora n'hi havia molitatges i en Castelló n'hi havia molitatges. Això va ser en l'època ja que va començar a florir el tarongerar, el plàstic no s'havia inventat i n'hi havia que fer caixes de fusta
per enviar-les, per transportar les caixes, i llavors n'hi havia que fer les caixes, se necessitaven moltes tatxes per a fer aquestes caixes. I això és l'origen d'aquests molins, que van anar desapareixent quan la necessitat ja va desaparèixer. Una pregunta, Pepe. Tu L'última, per favor, has tingut un càrrec polític, ja has sigut llaurador, jo me recorde que diuen, estan limpiant les sèquies, el mes de setembre estan tots limpiant les brigades, les sèquies, este tío está loco. Que després quan arribava la vinguda d'aigua, les sèquies tragaven i no hi havia problema, no? Aleshores, quan un està en un càrrec institucional i li diuen això s'ha de fer així, està clar que tu sabies que això s'ha de fer així, però què penses? Que era convenient que un llaurador en coneixement fos regidor de, en aquest cas, de lo que fora? Amén. D'agricultura? Què te contesta? Lo que tu vols sentir, lo que he de dir o la veritat? Bueno, evidentment, en Castelló, quan jo estava, possiblement feia falta un llaurador en l'Ajuntament. Avui me pareix que no. Però, evidentment, a part de tot això, el regidor hauria de tindre coneixement del territori, coneixement de la història i també una miqueta de cuidado de les persones. Però, en fi, què vols que te digui? Sí, és possible que fer falta un llaurador en el consistori, perquè avui no n'hi ha. S'ha encarregat la Càmera. Jo tenia 36 guàrdies rurals, 2 cabos i un jefe. Això ha desaparegut tot. La Càmera Agrària tenia un servici de conciliació entre veïns. Tenia també un servici de camins, la brigada que limpiava les sèquies, avui això ha desaparegut tot. Què passarà en cas d'una ploguda forta? Doncs no ho sé. De tots modos, hi ha zones en Castelló, zones que jo me fico el mal al cap. Mira, això ja va fora de context, però és igual. Si baixeu pel camí a la Plana, baix, n'hi ha baixant a la dreta, n'hi ha una villa que és molt gran, que té una paret blanca i està pintada de blau per damunt. Si vos pareu allí, poseu-vos plantats a la cera, mireu cap a Benicàssim i veureu una sèrie de cases que la teulà vos aflega vosaltres al nivell dels ulls. Aquell punt està 80 centímetres més baix que el nivell de la mar. I per què sé que està 80 centímetres més baix que el nivell de la mar? Perquè un dia va haver una plena i allí estava ple d'aigua. I el tornillo de la plana estava treballant en sec. I diu, això és que estarà embossada així, dins el tramo entre el Serradal i la playa estarà embossat. Vaig fer entrar els bomberos i diu, no, allò està bé, allí no necessita. Què passa? Que allò està baix. Per què està baix? Doncs perquè se va dessecar la de Marjal. Al dessecar-se la Marjal, la turba se degrada i la Marjal pum per avall. Si ahir vinguera una ploguda pareguda a la del dia de Sant Miquel de l'any 49, jo no sé el que podia passar ahir. I això cada 4 o 5 anys ve. Sí, sí. Molt bé. He disfrutat un d'altre. Molt bé.
Bueno, ara me toca presentar a una altra persona, un ponent, Juan José Cid, que tots coneixeu, no? Per la qual cosa, per no llevar-li temps a la seva explicació, no cal que diguem qui és i tot el que ha fet. Només dir que és un col·laborador assidu d'aquestes jornades, o bé en comunicacions o en algunes conferències. Bon dia a totes i a tots. I en primer lloc, gràcies per haver vingut este dissabte de matí a escoltar aquestes xerrades i comunicacions tan interessants que tenim al voltant de l'aigua en Castelló. Està clar que jo vaig a fer la primera comunicació, que parlarem un poc sobre els dolls, sobre les fonts d'aigua dolça que tenim al nostre poble. Clar, tot i que de segur no hi ha res, està més que acceptat que el topònim Castelló és un diminutiu de castell i que té una clara referència històrica al Castell Vell, a l'antic poblat dels habitants del terme, tot i que hi ha estudiosos que se remunten en el temps i el relacionen amb Castàlia, una nimfa de la mitologia grega, filla d'Aqueolo, aquella que volent escapar d'Apol·lo per evitar el seu amor, va submergir-se en la font que es troba pujant al gimnàs de Delfos i que des d'aquell moment mana una aigua, diuen que molt més que agradable al beure, perquè té propietats de despertar en aquells que la veuen el geni de la poesia i a la vegada que els seus vapors provocaren en el seu moment a l'oracle de Delfos els somnis i visions per predir el futur. D'altra banda, és ben sabut i conegut que el topònim La Plana, en referència al nostre terme municipal, ens recorda que, assemblant-se a un quadrilàter, s'obri des de l'interior cap a la costa, tenint 3/4 parts dominades per formes planes i suaus en descens cap a la mar. Castelló de la Plana presenta, per tant, per la seva especial orografia, amb muntanyes paral·leles i properes a la costa i una fèrtil zona litoral, una formació geològica amb la suficient porositat i permeabilitat per a permetre l'existència d'un aqüífer amb un flux significatiu d'aigües subterrànies que, d'una banda, han permès la presència de dolls naturals i, per l'altra, l'extracció d'aigua en quantitats significatives mitjançant diferents pous escampats per tot el terme. Captacions hidrològiques que, a més d'abastir a la capital d'aigua potable, han garantit, conforme hem vist abans, l'aigua per a tota classe de conreus. Deixant de banda els pous i les seues societats, que podrien ser motiu d'una altra comunicació o inclús una ponència tan o més curiosa com aquesta, voldria centrar-me en els dos dolls naturals fruit de la nostra peculiar orografia, que al llarg de la història han proveït, juntament amb les aigües del Millars, les necessitats d'aigua de boca i també de reg que hem tingut els veïns i els llauradors del poble. Molt a prop de la sèquia mitgera, que partís el terme d'Almassora i el de Castelló, a la part sud del terme i a una distància relativa de la mar, es trobava l'anomenada font de la Rabassota, Barrassota, Borrassota o fins i tot anomenada de la Rabassola, un paratge amb eucaliptus molt grans, molt bonic, i on brollava un ullal, al costat d'una caseta amb una làpida datada de l'any 1802 que deia: «Con esta obra, hecha bajo el feliz auspicio del señor don Antonio Bermúdez de Castro, brigadier de los Reales Ejércitos y gobernador de esta villa, se restituyó el agua extravasada al centro de este manantial saludable en el año de 1802. Una font molt coneguda a la ciutat fins a la dècada dels anys 60 del segle passat, de la qual es deia que la seva aigua era molt bona com a motor de fertilitat, tal vegada pel fet de l'existència als seus voltants d'un monument fàl·lic que, si no estic errat,
crec que actualment se conserva en un jardí dins del recinte industrial. Un naixement que va quedar dins dels límits de la refineria quan es van comprar els terrenys per construir-la, deixant en un primer moment de ser del gaudi públic per poc temps després de desaparèixer en ser encegada, ocupant el seu lloc uns grans tancs d'emmagatzematge de cru. Tot i això, encara resseguint avui en dia la tanca d'Aram, podem veure un clot mig tapat al punt on estava. Un lloc que encara avui, desaparegut del seu entorn, diuen aquells que allí treballen que continua conservant les seues propietats màgiques i esotèriques. Un espai que quan hi ha tempesta continua atraient llamps. En l'actualitat, el més semblant que recorda l'antic Doll és un indicador d'una placa situada a la part sud del Grau, en una plaça, amb una font i una caseta, a imitació de l'antiga, i la pedra amb la inscripció original de 1802, que menys mal va poder salvar-se. Un espai perdut, una part de la història local que només resta ja, malauradament, en algunes poques fotografies i en la memòria de la gent més gran del poble. I he dit que parlaria de dos. Bé, l'altre Doll, que durant molt de temps, a més de calmar la set i de l'aprofitament de l'aigua per al reg, va ser i volem que continue sent un espai lúdic, és l'anomenada Font de la Reina, coneguda també com a Font del Molí o Molí de la Font, molt a prop de l'ermita de Sant Francesc, a poc més de 4 quilòmetres al nord-est de Castelló. Un brollador al que algunes referències històriques anomenen també com a Font de Castula o Castàlia. Un indret i una font descrits literalment en un dels apartats del llibre de la meua garbera, del lletraferit Pasqual Tirado, i que la descriu de la següent manera. No diuen los historiadors ni cap d'eixos homes que todo volen saber que s'hi va acudir primer allí lo pare Sant Francesc, la font o la reina. Lo més regular és que la font fora la primera en aparèixer. Després, lo pare Sant Francesc, tot mort de set i cercant aigua, i al trobar-la en tan bon i delictós lloc, allí es va quedar durant un temps. De la reina sí que mai he pogut saber quina reina seria eixa. Uns suposen que seria la de Saba, que fugint dels cananeus anà a parar allí. Altres que la faraònica Cleopatra, que al veure des de la mar lo fil de plata de la séquia de l'obra, va seguir lo fil i va fer cap a la bassa de la font. Nosaltres res d'això ens creem, encara que ben pensat res costa de creure-ho. Per baix terra i sense saber d'on ni com va una séquia que desemboca cercant lo sol i l'aire, cansada d'anar a les fosques en una bassa rodona, gran, un espill clar, vorejat d'oms i eucaliptus. La bassa, que és lo cor, agraïda i diligent, escampa l'aigua, la vida i la riquesa per una séquia que corre cap a la platja cridada per la mar. Això és el que descriu, com us dic, en el llibre de la meva garbera, Pasqual Tirado. En realitat estem parlant d'un naixement d'aigua dolça, un espai natural ple de tradició, d'història, de natura, situat entre els camps de cànem primer, d'arròs després i tarongers ara, el cabal del qual oscil·la entre els 0,6 i 1 metres cúbics per segon, tot i que de vegades en les fortes crescudes arribarà a tindre fins a 2 metres cúbics. Els primers escrits en els quals s'esmenta la font de la Reina daten del segle XIV. En la seva etapa més productiva, el doll va emprar-se per a fer moure les moles d'un molí, primer fariner i després per a teixits i draps, situats a uns 10 metres escassos del brollador. La cavitat d'entrada és un túnel excavat entre argila, una excavació artificial de la qual ja es té notícia en 1419 i que en successives ampliacions
Avui es manté suportat en la seva part superior per uns estrats d'uns 2 metres de pedra calcària, totes fetes amb una mateixa finalitat, la recerca de l'origen del doll. No estem, per tant, davant d'una surgència natural. Hi ha hagut altres fases d'excavació posteriors que, juntament amb la recerca de l'origen, pretenen o pretenien anar augmentant també el seu cabal. Ens trobem davant d'una construcció antròpica, realitzada per persones, amb un intent d'arribar a la zona saturada de l'aqüífer, mitjançant una perforació horitzontal, una galeria, amb una certa inclinació i que servís de via de drenatge de la zona de contacte entre l'aqüífer del Maestrat i l'aqüífer de la Plana. En aquesta búsqueda, els vells i la tradició han arribat a afirmar que aquesta surgència presenta relació directa amb l'avenc de Raca, aportant com a prova el fet, això sí vaig demostrat, que una vegada va caure una ovella a l'interior de l'avenc i l'esquellot va sortir per la font. Actualment, a l'interior es localitzen 9 pous verticals, amb el sostre foradat per comunicar-ho a la superfície. Tots ells estan tapats i no se pot accedir. El darrer i més gran té 3 metres de diàmetre i és on finalitza de manera brusca l'excavació de la galeria, sense tenir final. Un lloc ideal no només per allotjar diverses espècies de rates penades, si més no també diferents espècies de peixos d'aigua dolça, com el barb, la carpa o la gambúsia, trobant-se també per la qualitat i neteja de les seues aigües, llobarros, llisses i anguiles. Propietat del cotó arrocero, fins fa pocs anys era un brollador molt visitat, sobretot a l'estiu, pels marjalers de les alqueries de la zona, ja que la seva bassa era el lloc idoni per al bany. En l'actualitat, el recinte és un espai protegit i es troba tancat al públic, tot i que demà tindrem l'opció de poder-lo visitar. Per què? Perquè l'Ajuntament realitza al llarg de l'any diferents visites guiades i algunes activitats mediambientals regulades per el propi Ajuntament des de la Regidoria d'Agricultura. La conservació de les fonts d'aigua al nostre terme municipal, com veiem, ha estat desigual. Hem tingut una de cal i una de sorra. En el primer cas, la generació ara no és impossible, però sí més que difícil. En el segon, és més fàcil el procés. Per què? Perquè tot i que de manera lenta, sembla que la cosa va per bon camí. Els beneficis en la biodiversitat i els ecosistemes al voltant de la Font de la Reina van fent-se manifest dia a dia. Un pas més per a la contribució a la sostenibilitat de la nostra comunitat local. Un pas més per deixar una aigua neta i segura per a les generacions futures. Moltes gràcies. Algú vol fer alguna pregunta, per favor? José Juan, t'expliques també que la gent no necessita preguntar. Ah, sí, perdó. Si no estic equivocat, el relleu fàl·lic de la Font de la Barrassota està al museu. Si no estic equivocat, el relleu fàl·lic de la Font de la Barrassota està en la secció arqueològica del Museu de Castelló, perquè, de fet, jo quan el vaig veure allí, crec que això en els diaris no s'ha publicat mai, em va sorprendre gratament, si no estic errat, vaja. I jo l'última notícia que tenia i la documentació que he trobat és que estava allà. Ara, si després l'han traslladat, és possible, no ho sé. No, és que, per exemple, en el famós treball de Ferran Arasa, publicat l'any 79 sobre arqueologia del terme de Castelló, ell publica una foto
del relleu de la Font de la Barrassota que està en el recinte de Proquimet, diguem-ne, o de Petromet, no estic segur ara de quina empresa és, però actualment està al museu. Vaja, és que des de fora, com el museu té un gran vidre que veus la planta subterrània des de l'avinguda Germans Bou, des de Germans Bou veus el relleu des de fora. Jo l'he vist, almenys. Doncs tal vegada potser estigui allí. No ho sé, jo l'última documentació que ha consultat dia que estava situada en la mateixa plaça, però bueno, igual després se va trasladar, no ho sé. Bé, jo, ha estat molt de temps, me diuen Vicent, a mi, ja me coneixeu, soc participant també col·laborador en les jornades, tots els anys me veureu per ahir en la màquina, me veureu per ahir molt en la màquina de fotos. És el que a mi m'agrada. Però jo he estat 25 anys treballant en el riu Millars, en els sistemes de rec de Castelló, i m'han interessat molt les crescudes i els temporals de Castelló, tal vegada perquè ma abuela, quan apenas tenia jo ja enteniment, sempre me deia que havia hagut una riuada, se referia del 49, que s'havien mort no sé quantes persones, que unes se van ofegar i unes altres van caure les cases damunt. Bé, això potser és el que a mi m'ha incitat un poquet a veure aquestes coses, m'agrada-me. I llegint llibres, d'estos més o menys antics, alguns més moderns, d'autors com Balbàs, llegia sempre històries d'inundacions, de vents que ens afectaven, però no posaven mai d'on s'havien tret. I, casualment, en algun lloc va posar que era, sí, en el llibre de l'ambaixador Enrique Beltrán d'Almassora, va posar allí que eren de Josep Rocafort. Vaig investigar i així en l'arxiu municipal, on venen els llibres, vaig trobar una reproducció facsímil que ho arreplega tot. Qui és este Josep Rocafort? Josep Rocafort és un frare que va viure entre les darreries del segle XVIII i principis del segle XIX. I ell anava apuntant en un dietari tot el que passava tots els dies. Tot. Coses del temps, que anirem a parlar ara, coses de política, coses socials... inclús és que ajusticiaven. I per què els ajusticiaven? Això té un poquet de posar-ne-tants, està clar o no? I és molt curiós, i aquest llibre tothom m'ha costat 12 euros. I jo crec que val la pena llegir-lo. I entre ells vaig agarrar el que a mi m'interessava, que era el de Josep Rocafort. No vaig a llegir tot el que posa el llibre referent a crescudes i riuades, només vull pujar un exemple per veure de què va la cosa. Si algú està més interessat ja sap on se ve el llibre, està clar o no. Està escrit en castellà, però és un castellà, en l'original que per l'any que estic guardant per les jornades, si ho fan el llibre, l'original està en castellà, però en un castellà de l'època, on moltes paraules, l'ortografia és diferent, algunes en B, altres en B baixa, que ara ho posaríem al revés, les que baix en C, moltes tenen l'H darrere, algunes mescle paraules en castellà
i en algunes de valencià que dius d'ací de Soca, i és molt curiós el llibre i molt fàcil d'entendre. Entonces, ell fa unes descripcions des d'aproximadament l'any 1760 o per ahí ja comença a fer descripcions, així em posa, però vull saltar-me-les perquè totes no arribaria. Ha agarrat un any, només vull llegir-los, un any, que ell va dir l'any de les fatalidades. 1787, fa 4 dies. Per què any de les fatalidades? Perquè en aquest dia, en el que és la tardor, se van donar 3 episodis diferents, però de climatologia extrema. El año 1787 fue año de fatalidades y miserias. En este año, en diferentes partes de España, hubo las más horrorosas tempestades de truenos, relámpagos, centellas, piedra y agua. En esta nuestra villa de Castellón de la Plana, que por la misericordia de Dios había sido más bien de las librada, había sido, que por misericordia de Dios, que había sido de las más bien libradas, hubo una tempestad de truenos, agua y piedra la noche del 28 de septiembre en la víspera de San Miguel, que parecía que se acababa el mundo. Se vio... No, es que salto alguna línea. Y la piedra que jamás se vio tan gorda y tanta en esta villa, duró sin deshacerse algunos días. Aquesta és una primera pedregada que ens està descrivint. Ara, últimament, ja sabem que en Castelló també, o en la Plana, han hagut també episodis de pedra bonicos, no? A mi, en el traster que tenim de la terra, pues 2 forats, però d'estos majos. Este episodio refiere. El segundo episodio ocurrió el 8 de octubre con el desbordamiento del río Millars y la Rambla de la Viuda, con su curso alejado de la ciudad, por lo que los destrozos ocurridos no afectaron de manera directa, aunque sí que sufrió destrozos el puente de Santa Quiteria, que era el paso para cruzar el río Millars. En esa època s'estava construint el que diem el Pont Nou. El Pont Nou és el que ara anem antes de Villarreal, que ara és tan ample, entonces era un pont estret que se va construir a instàncies, sembla ser, pareix ser, del conde de l'Alcora, el conde Aranda, el conde número 10 d'Aranda, se va construir perquè ell volent cruzar el riu, va tindre problemes. El riu se cruzava per on està el castell d'Almassora, que ja era una antiga, n'hi havia un restes romans, perquè per ahí venia la via Augusta i creuaven el riu per ahí, on procuraven en pedres i tots fer un pas en què passareu que fos viable, però ell va patir molt en passar. I clar, Enrique Beltrán això ho magnifica, ho teatralitza i digo jo que li dirà al rei que construïa un puente un poc. Però bueno, com ell era secretari de Carlos IV, doncs de tots va tindre mà. I Carlos IV va agarrar els sobrans de València, del que li pagava el regne de València, va agarrar durant 2 anys i en això va construir el pont. Això sí, la pedra de la cantera de Borriol van tindre que portar-la, és de Vilareal, Castelló i Almassora, en carros, cavalls o com pogueren per construir el pont. I durant aquest riu el pont s'estava construint, després direm com va acabar. El mismo 8 de octubre de 87 se vio bajar por el río Mijares tanta multitud de agua que en poco tiempo se llegó a cubrir el puente de Santa Quiteria y saltar algo de agua sobre las baranas. Ja dic que a vegades mescle les paraules, però tots ho entenem, afortunadament. La rapidez de sus corrientes derribó el puente de Onda y todos los molinos que desde esta villa se encuentran hasta donde se unen dicho río con la Rambla. O sigui, els d'Onda i sobretot els de Vilareal, que està en vora riu, però això ha sigut prou constant la destrucció d'aquests molins, però aquesta vegada se veu que molt. Esta rambla aumentada con el río Monleón, que baja desde los prados de Musqueruela y derribó el puente de Atsaneta. Arrojó al mar en el término de Almazora gran multitud de árboles, ganados, animales de toda especie y también de algunas personas, sin las que se habían quedado enramadas en algunos parajes del río y la rambla.
No se puede ponderar el mal que dichas avenidas ha causado a las tierras cercanas a su ribera. Que vull dir que això de les crescudes que avui en dia se donen, també en aquell temps se donaven. El problema ja saben que avui en dia estan moltes vegades agrujades per la construcció en llocs que no devien construir-se, teòricament, que més valdria que hagueren jardins i un poc retirats, però esperen que allí, així pel terme Borriol, no caigui el que va caure en València. Ja van, jo sempre dic això. I la tercera, el 26 de diciembre a las 5 de la tarde se movió tal aire de Tremontana en esta villa y su término que parecía haberse de arrancar las casas desde sus cimientos. Se enfureció más al tiempo. ¡Hala! Perdó, pero... Sí, yo sí, perdón. La tenía preparada así fuera, perdón. El agua que llevaba a las 9 horas llegaba hasta San Roque del Pla, el río Sec, estem parlant, hasta San Roque del Pla, y se extendía sobre el canal o acequia de Coscollosa, que preguntaba la señora, me leía antes, hasta la altura de 6 palmos. Ara que passa del riu Millars al riu Sec, per això que estava buscant així un poquet. De modo que rompiendo y saliéndose de su cauce, hizo que toda su cercanía pareciese un nuevo mar, especialmente desde las partidas de Canell, Ramet y abajo. En la noche del 23 y mañana del 24 del mismo mes y mismo año, a un punto de la tempestad de truenos, relámpagos y agua, y fue la inundación mucho mayor que la pasada. Cayeron algunos rayos, uno de ellos murió Pascual Beciano, algún besería de la época. Casas y villas y arrabales fueron muchas las que se desplomaron y no se oía más que lamentos por todas partes. Al amanecer el día se templó un poco y la borrasca, al amanecer el día se templó un poco y la borrasca, y entonces se iban descubriendo los malos efectos que había ocasionado. Llegó finalmente la mañana del 26 a las 5 horas, o poco más, y parecía haberse de acabar el mundo con fuertes y continuados truenos, relámpagos y agua, y muy recio aire, que como huracán, el más veloz, más fue servido por el Señor, que a las 8 del día se sosegó la tempestad, y a las 9 horas pasaron la imagen del Santo Sepulcro desde la capilla a la iglesia parroquial, sin acompañamiento alguno, y allí se expuso a la veneración de los fieles, y con este medio se logró cumplida serenidad en el tiempo. O sigui, he estat fent saltar-me un poquet per fer un resum, un poquet de lo que crec que no que siguin les més fortes, en descriu de més fortes ahir, però sí per agarrar un poquet, amagar-te l'aire, amagar la pedra i refet el començament de tot, si el trobe, perquè no tinc les fulles numerades, es comença, per exemple, en una sequera, que no l'han nombrat. Diu, en el año 1776 se padeció por todo este reino de Valencia una grande esterilidad de agua, por cuyo motivo se trajeron en procesión a la parroquial a esta villa las imágenes del Santo Sepulcro y la Virgen de Lidón, por cuyo medio se logró alguna poca agua y se remedió la necesidad que se padecía. Va fer, sí, la rogativa va tindre efecte, però no sé si la van fer molt forta perquè després, en l'octubre d'aquest mateix any, no ho vull perquè és una repetició més, va haver una altra vegada, se experimentó en la villa una horrible tempestad de truenos, relámpagos y especialmente de agua que parecía volver otra vez del diluvio. O sigui, van ser uns 30-40 anys difícils, i una cosa, ja no vull buscar per llegir-la, però vaig explicar-la jo, i així adelantarem un poquet. El temps. Ja no vull passar. Un minut. 4? Vale, 4 minuts. Pues estupendo, me ve estupendo. No, està justificat o està confirmat que així van patir el que se diu una menuda edat de gel, que comença aproximadament en 1400 i acaba en 1800. Les raons no se saben. Avui en dia diuen que si va ser la pols d'un volcà que va explotar, però una pols durar
quasi 400 anys, és molt estrany. Altres diuen que per alguna raó d'algun terratrèmol potent o alguna cosa, se va desviar la corrent de llaurador que baixa des del pol cap a Amèrica, per això que Nova York està també a 40 graus de latitud, com Castelló, neve i fa fred, que se va desviar un poc cap a Europa, i això molt va gelar l'Europa atlàntica. I aquestes dues teories he sentit jo. Com jo no en sé cap, les deixem ahir que existissin. La qüestió és que sí que havia llegit que el riu Ebre se va gelar la seva desembocadura fins 5 vegades, però sí en Castelló no tenia notícies. Així relata 2 episodis de fred, i en un d'ells diu que no només se gelaven l'auia que les dones tiraven al carrer, sinó que el toll, o sigui, el que era la plaça Maria Agustina, que hi havia una porta així, segur que cada vegada que plovia passa com ara a vegades, que n'hi ha xarcos i no s'arreglen, no? Era la plaça del toll. I diu que se va gelar tant l'auia que allí van fer un pou enmig, que la gent passava per damunt i no se trencava, i que va passar fins a un carro i el gel no se va partir. No mos estranya que faré tant de fred, que és aquesta època, molts ho sabran, la quantitat de neveres que n'hi ha en Castelló. Són d'esta època totes, on s'agarra neu, palla, se xafava, se feia gel i després la baixem per la nit cap a la costa, on hi havia gent pudenta de diners, no?, que comprava el gel. I aquesta és un poc la història que l'any que ve està un poc més explicada i en més ordre que el que jo m'ha saltat i espero que s'agradi. Vale, gràcies. Dime, a veure, que tu saps més que jo. Simplement volia comentar, has ensenyat, molt bé, l'edició del llibre de coses notables de Rocafort de l'any 45, Bueno, però... esta és una edició facsímil. Sí, però, vaja, quan era... Josep Maria, si no existís t'haurien d'inventar, no? Però existeix una edició posterior a l'abast que se pot comprar quan Miguel Ángel Mulet era regidor de Cultura, feta per l'Ajuntament de Castelló. Jo mateixa la vaig comprar quan se va reeditar ara, quan estava Miguel Ángel de regidor. I no és esta? No, esta és del 45. No. Però no. Posen, això és el facsímil. Sí, però és que la reedició és una facsímil també. Esta és una facsímil, esta. Sí, però és que no ho has dit. És a dir, este llibre se pot comprar, no? Sí. A veure, l'Eduardo Codina-Mergot, que va fer la faena de recopilar-los tots i poder deixar primera edició en l'any 1945, se va trobar l'original en l'arxiu de la Societat Castellanenca de Cultura. I diu que allí se manté, no se sap com, però allí se manté afortunadament l'original d'això. I ell va fer un llibre en unes explicacions molt certeres ahir i que la veritat a mi m'ha resultat molt curiós i els que vulguin veure els tejemaneos d'aquell temps, està clar o no, la revista Ola i tot aquest temps quasi era per així el que passava en Castelló en aquella època. També va patir la Guerra de la Independència i també la descriu el que es va passar a ells. És molt interessant. Molt bé. Gràcies. I alguna pregunta més? Una pregunta i anem a pausa. Perdonad. No, perdonat. Sí, vist lo vist, els... Sí. Vist lo vist, això dels canvis climàtics no tan sols són veritat, sinó que, a més, són cíclics. Bueno, no només és que siguin cíclics, que avui en dia el problema és el que s'acceleren. Però el canvi climàtic el que fa és accelerar-los i causar més contínuament destrosses, perquè ha vingut la dana, però després mitja Espanya, des d'entonces a d'ara, ha tingut pràcticament, han hagut en tots llocs efectes d'auies i tot en un any que ens estan destrossant. Cíclics sempre ha sigut, però el problema avui que per la quantitat de diòxid de carboni que n'hi ha a l'atmosfera n'hi ha un calentament més ràpid, que a més estan desapareixent moltes espècies a l'any. Normalment insectes o d'aquest tipus, però estan desapareixent moltes espècies. I el canvi climàtic el que farà és agreujar-les. Com va dir ahir Ariana, no és que va ploure més o menys, sinó és que caurà
tot de col. Jo vaig tindre la caiguda de 40 litros a l'Alqueria, pegats contra la porta del garatge, i la dona i jo no sabíem controlar l'auia, de la que caïa i pegava contra la porta del garatge. Jo no he viscut això, uns 40 litros, ho va ser perquè tinc el pluviòmetre al costat, en mitja hora és molta auia. I ara contem el que va passar en València. Vale. I ara farem una pausa fins a les 11:30. A les 11:30 començarem l'altra ponència. Ara un moment de cafè, un poquet de relax. Fins a les 11:30.